Avui estem justament aquí, en aquesta planta, com us deia, aquesta planta de compostatge, on a la ciutat el que fa és compostar aquesta matèria orgànica que nosaltres deixem en els contenidors de marrons i la convertim en aquest producte que hi ha aquí al meu darrere, que és un producte que es destina bàsicament a adobar els horts, els camps, les zones verdes de la ciutat. Aquest adob està a disposició de qualsevol ciutadà que vulgui venir aquí a buscar-la. La prova és que això està obert, aquí hi ha unes pales, una carretilla, per qualsevol ciutadà que ja ho fan, que vulgui venir aquí a buscar aquest adob orgànic, produït de les deixalles dels ciutadans, doncs pot venir justament cada dia de les 8 del matí a les 6 de la tarda a buscar aquesta part doncs orgànica. Aquest adob és fantàstic per poder adobar doncs els horts, els jardins, la gespa, per exemple. Ara és època doncs de tirar-la per sobre de les gespes, encara que siguin quantitats petites, per no cremar la gespa, perquè són adobs importants que tenen un contingut important de nitrogen, de fòsfor i potassa. Per tant, doncs és un bon adob per tirar doncs en aquests llocs que deia, doncs els horts, els jardins i també les gespes. També és una matèria orgànica, és un adob que s'utilitza per tot el que són els espais verds de la ciutat i també s'utilitzen doncs diferents col·lectius de la ciutat que ens en venen a buscar diàriament o setmanalment per poder desenvolupar les seves activitats en quant a l'agricultura i en quant a medi ambient.